l'espai del reflexionador, amb Santi Requesens. Doncs sí, en Santi Requesens, ja ho sabeu, el pagès llicenciat en Direcció d'Empreses per la Universitat de Saint Peters de Nova York i virtuós d'explicar el que pot semblar profundament complicat amb una senzillesa espaterrant, el nostre reflexionador particular. Els dijous ens explica, ens fa cavilar, ens fa moure, diguéssim, com ho podríem dir, les partícules, digue-li com vulguis, les neurones, aquesta tormenta al cervell d'idees i de coses que ens van molt bé. Molt bon dia, Santi, què tal estàs? Com esteu? Bé, he vist ara a títol de curiositat que està començant, no sé si a ploure, però alguna goteta queia, perquè hi havia gent que ja passaven per aquí davant de la ràdio amb paraigua. Bueno, és aquest temps que és així. I que és bo que plogui, no ho oblidem, Compte, que qui ens estigui escoltant, ploure no plou, no plou. Hi ha més gent sense paraigua que paraigua. Però vull dir que començaven a caure 4 gotetes. Molt bé, Santi, escolta'm una cosa. Avui tornem a les temàtiques d'economia global perquè ens volem aturar en un concepte que cal conèixer perquè en el nostre país encara no s'havia donat mai i sembla que hi anem a parar de cap. Avui, doncs, parlarem de la estagflació. Molt complicat, sembla el mot, però té a veure molt amb l'alta inflació, en combinació amb una economia plana, podem dir-ho així. Per on vols començar, Santi? Insisteixo, estagflació, un mot per molts nou, però que compta que està tocant la porta. Doncs mira, començaré per, si no t'importa, i jo ho pronunciaré com estanflació. Molt bé, estanflació. Estanflació, perquè és més fàcil. I poses una N, I poso una N. Molt bé, acceptat. Mira, segur que més d'algun dels mecs que ens escolta ara deu estar pensant, ostres, aquest torna a parlar de coses rotllo d'economia, aquestes coses que molt teòriques i molt... Bueno, el que jo he procurat amb les meves xerrades és demostrar-vos que això que sembla tan teòric i tan no sé què, ens acaba afectant tard o d'hora la butxaca. Així que no són coses d'un laboratori de cerebritos, no, perquè no oblidem que l'economia és una ciència social. Sí, senyor. I, perdona, ciència empírica. Exacte. S'acaba demostrant que 2 més 2 són 4. Aleshores, a veure, tampoc vull espantar ningú. Perquè, a veure, tindrem, si no canvien les coses, tindrem esta inflació, no serà la fi del món. Tampoc vull espantar ningú, però més que res que tinguem clar el que ens ve al damunt, perquè ja sabem com són molts mitjans. Busquen carnaza, busquen grans titulars i a vegades espanten més que informen. De vegades és així. A veure, primer de tot començarem pel començament i el més important. Aquí en vam parlar i ja fa mesos que en vam parlar. Tota aquesta inflació, tothom parla ara, el Putin. A veure, tot això ja venia d'abans. No confondre amb la inflació, no? Tot això ja venia d'abans de la guerra d'Ucrania. L'únic que ha fet la guerra d'Ucrania és, entre cometes, empitjorar-ho. Però aquí ja parlàvem quan encara hi havia pandèmia. Sí, és veritat. Poder fa un any, ja en parlàvem de ojo, que la inflació pujarà i després vindran pujades de tipus d'interès. Però això ho havies anunciat tu fa mesos que ho vas anunciar. Exacte. El tema, precisament, el tema de la FED, que puja el tipus d'interès. Sí, el va pujar ahir ja, mira. El va pujar ahir, tu havies explicat que això passaria. Aleshores, el tema és, inflació. Ja hem parlat amb altres programes de què és, de fet és pujada de preus, però en el fons la inflació normalment es dona perquè l'economia va bé. L'economia va bé, hi ha més consum, la gent compra molt més, l'economia és dinàmica, es mouen els calés i això evidentment ens agrada a tots, però bueno, quan la inflació comença una miqueta a descontrolar-se és quan els bancs centrals prenen mesures, entre elles pujar tipus d'interès per tenir la inflació més controlada. Perquè amb inflacions d'un 10%, que els preus vagin pujant cada any un 10%, això tard o d'hora no hi ha qui ho aguanti. Què ha passat ara amb la guerra del Putin? S'hi ha ficat el tema de l'energia, que abans de la guerra ja veiem tots com el gas i l'electricitat estaven ja disparats. Amb una estanflació, el que significa és, com tu has dit, que l'economia es frena, es para, no creix, fins i tot decreix, però en canvi la inflació,
que hauria de baixar, Continua. continua desbocada. Molt bé, ara que portes estona parlant d'això, deixa'm recordar, perquè Sí. si estigui posant ara i t'escolti, que no estem parlant de la inflació, estem parlant de l'estagflació. Estagflació o estanflació? Relacionat directament. Home, són cosines germanes, digue-li així, però és un altre concepte, eh? Mhm. Avui, estagflació. Digues. I el problema de l'estanflació o estagflació és que el que dèiem, no? Escolta, puges tipus d'interès, Sí. baixes la inflació, fins i tot per la deflació també hi ha eines per poder controlar tot això. Correcte. Amb l'estanflació, clar, tens el problema de que per baixar aquesta inflació tens que pujar tipus d'interès. Però si puges tipus d'interès, ralenteixes encara més l'economia. Segurament. O sigui, i aquí anem, Per culpa d'hipoteques i de moltes i aquí coses. anem parlant més d'una vegada de que l'economia el que busca una miqueta és l'equilibri. Exacte. Però clar, amb el cas de l'estanflació, quan arregles una cosa n'espatlles una altra. No és veritat que a Espanya no hem tingut estanflació, en vam tenir, va ser als anys 70, durant la crisi del petroli, que en el fons no és massa diferent el que passa ara. Senzillament no és que els preus de l'energia es disparen, no només cases, productes o consum, el preu de l'energia es dispara d'una manera brutal, que és el que està passant ara. Això afecta els processos productius de pràcticament tot el que tenim, perquè per tot necessitem energia. Sí, senyor. I què és el que dèiem? Aleshores, clar, és una inflació entre cometes fictícia perquè no ve donada perquè la gent surti al carrer a comprar, a gastar, i les empreses tinguin beneficis. No, és senzillament perquè el gas, el petroli i tot amb el que es fan els productes del dia a dia es dispara. I per això dic que, a veure, que costa molt més de controlar precisament perquè els economistes o els bancs centrals, doncs clar, no tenen eines molt limitades per controlar això. Per lo que he estat llegint, es calcula que estarem així cosa de 2 anys. 2 anys ben bé Un any, per superar aquest episodi. entre 1 any i 2 anys. Carai. Normalment amb una estanflació el que passa és que, clar, ja hem vist moltes fàbriques que pel preu de l'energia han hagut de tancar, Sí, senyor. han de despatxar gent, ho han de fer EROs, ho han de fer... Ara ja no és pel virus. Ara és perquè senzillament els seus costos són tan alts que no els hi surt a compte. Clar, si l'atur puja, és menys gent que surt al carrer a comprar perquè no hi ha tanta alegria. I es comença un cicle que, torno a repetir, no és la fi del món, però més que res això, que tinguem clar quan ens parlin els mitjans d'estanflació una miqueta què és. Però aquí lo fumut, i ja entro amb una de les preguntes punyents, com sempre. Aquí lo fumut és que sí que és veritat que és molt dramàtic que els mitjans i petits empresaris, empresàries, hagin de plegar perquè no els surt a compte, però el fumut és que quan la matèria és essencial, els grans el que fan és dir, molt bé, em pugen a mi els costos, pujo jo el preu final. Sí. I aquí és on hi ha el problema de que la gent acaba pagant molt pel que abans, tot i ser un material, una matèria, un element essencial, no era tan car. Aquest és el problema, no? I acaben pagant molt amb un entorn d'economia decreixent, i clar, la gent també s'espanta, gasta menys, i comença un cercle, comença un peix que es menja la cua, que és molt difícil de parar. Com es pot parar? Per desgràcia, amb l'estanflació no n'hi ha prou en pujar tipus d'interès. Ara el govern ha parlat doncs, de que traurà impostos dels carburants i del gas i tot això. Aquesta és una mesura. Però clar, però en economia el que deixes de guanyar per un lloc ho pagues per un altre. 2 més 2 són 4. Clar, l'Estat cobrarà menys diners amb impostos de carburants i això ho haurem de pagar tots nosaltres tard o d'hora, perquè l'Estat s'haurà d'endeutar encara més del que ja està. Entens? També, clar, canviar certes maneres de rebaixar els impostos perquè la gent, doncs, home, tingui més diners líquid a final de mes o a final d'any i pugui sortir al carrer a gastar, però això també implica que l'Estat recapta menys. I estem parlant ja d'un estat que està ja, d'aquella manera, està literalment en bancarrota. Així que és el que diem, no? L'estanflació, un estat sòlid, amb un deute que té moderat o controlat, que ha fet els deures. Bueno, l'estanflació la pot controlar. Espanya no sé com s'ho farà. No sé com s'ho farà perquè, clar, tot això que diu el Pedro Sánchez, home, sí, millor que
omplir el dipòsit de benzina costi menys, que la factura del gas pugi menys, però torno a repetir, tot això és més deute per l'estat espanyol i és més deute que haurem de pagar entre tots. Estava pensant, Santi, que tot procés d'una crisi o d'un canvi o del que sigui d'un episodi dins dels termes que coneixem d'economia té una cresta que puja i després fa una baixada. Exacte. Jo et pregunto a tu, ja sé que no tens la bola aquella de vidre, però normalment ho encertes, per tant... Ho procuro. Ara estem pujant, quan creus que arribarà la cresta i quan creus que anirà de baixada? Perquè no és sempre en la mateixa direcció, diguéssim. No, mira, puja i baixa. Jo crec que tornem a insistir, tot això ha vingut donat ni per Putins, ni per meteoritos, ni per... Tot això ha vingut donat pel virus. Anirem baixant ara a poc. No serà una caiguda en picat catastròfica com vam veure fa no massa, o com vam veure el 2008. Que el 2008, torno a insistir, allà sí que vam estar a 1 mil·límetre del desastre. Serà una baixada paulatina, ens hi anirem acostumant a poc, però tinguem clar que període de bonança, entre cometes, doncs, no vull dir que s'hagi acabat, però insisteixo que, entre cometes, poder tornem una miqueta més a la normalitat del que hauria de ser una economia. Perquè fins ara això d'aquestes pujades en borsa tan descomunals i aquestes... consum recuperat i no sé què, però això tampoc era normal. Mira, et poso un exemple molt tonto, Els meus nebots, el meu nebot sobretot és apassionat del futbol, clar, ell va conèixer el Barça del Guardiola, el d'abans no el coneixia, i clar, i es va acostumar que el Barça ho guanyava tot, i el primer Barça-Madrid que va veure que el Barça perdia i que l'eliminaven de la Champions, el pobre es va quedar fet pols. I li vaig dir, no, és que el d'abans no era normal. Ara, el normal és que a vegades es guanya i a vegades es perd. Amb l'economia més o menys... Abans era excepcional, exacte. Amb l'economia més o menys és el mateix. O sigui, no ens espantem, però tinguem clar que ve un període de planície. Avís als navegants que diuen... Avís als navegants hi és. Que l'estagflació ja truca a la porta, sí. Però bueno, si a la crisi del 73 ens en vam sortir, ara ens en sortirem també, però amb mesures una mica doloroses. Entenc perfectament. Més endavant, si et sembla, ja analitzarem quines són aquestes mesures. És interessant perquè és la repercussió directa amb la ciutadania. Exacte. És el que ens interessa, no? Sí, això no és teoria. Això ens afecta la butxaca. Sí, senyor. Doncs escolta'm, fantàstic, molt interessant aquest mot que, com tu has dit, home, potser no ens havia semblat mai important en aquest país, però que de fet ja s'havia viscut i que ara doncs, sembla que entra amb força per culpa d'una suma d'esdeveniments força complicats de gestionar. Primer, el confinament, evidentment el Covid, amb el confinament de tot plegat, i després aquest conflicte bèl·lic, aquesta guerra de Putin, que encara està per resoldre. Exacte. La setmana vinent volíem parlar d'un tema també una mica relacionat amb la guerra, ho avancem, si no et fa res. Relacionat amb la guerra, però que algú pot dir, home, això està molt lluny de la guerra d'Ucraïna, però està lluny des del punt de vista geogràfic, no està tan lluny en quant a conseqüències. Estem parlant de la relació en aquests moments, de la mala relació per culpa del tema del gas també, Marroc-Algèria, oi? Sí. Ens parlaràs d'això. I que té a veure amb economia, té a veure amb geopolítica i també ens acabarà afectant a la butxaca. I que té molta relació, com dèiem, també amb el que està passant al nord-est d'Europa. Energia, pura energia. Tema de gasos. Ha sonat molt malament, això, No, és que també fa pudor. Sí, la veritat. Aquesta analogia també és vàlida, fa pudor com el gas. La veritat és que sí que fa pudor, sí. Santi, que acabis de passar una setmana fantàstica, tu mereixes... Igualment, amics, igualment. La setmana vinent ens faràs reflexionar una miqueta millor. Molt bé. Una miqueta millor, no, una miqueta més, perdona. Molt bé. Una miqueta millor en quant al que sabem avui en dia. S'entén. Gràcies, Santi, que vagi molt bé, company. Adéu-siau. Hola. Muy bien, ¿qué tal? Buenos días. Muy bien. Sí.